follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Soc la Minal, tinc 20 anys. Vaig venir aquí quan tenia 3 anys i vivia a Barcelona, i als 17 em van voler casar a la força i vaig sortir just quan vaig complir els 18 i em vaig venir a Girona amb l'Associació de Valentes i Acompanyades. La Minal no té memòria dels seus primers anys de vida al Pakistan i se sent més catalana que pakistanesa. Era la petita de 10 germans i recorda a casa, al barri del Raval de Barcelona, una infantesa difícil. La convivència a casa meva era molt difícil perquè érem molts germans i era un espai molt petit. I quan ets la més petita, també, les meves germanes feien pinya, els meus germans feien pinya i el meu pare i la meva mare sempre estaven junts. I jo era la que sempre estava sola i no tenia ningú a casa. I a casa meva sempre eren crits i insults d'aquí, d'allà, que no feia això. A poc a poc totes les meves germanes es van anar casant, els meus germans també, i clar, esperaven que tot el que hi havia a casa ho fessi jo. Netejar, i clar, jo anava a l'escola i a més tenia un treball, perquè jo no em donaven diners tampoc. Era una família que no passava per un bon moment econòmic, perquè eren molts i el meu pare estava de baixa també, no treballava. L'escola i després l'institut es van convertir en el seu refugi i no només amb les amigues, també amb el professorat, va trobar el suport que necessitava. I només els veia a l'escola i va ser aquí també que vaig parlar amb la meva professora, que jo tenia una professora molt estimada, que coneixia els casos de la meva família. Jo vaig parlar amb ella i a poc, quan van veure que jo no estava bé a classe, perquè jo sempre he sigut una persona molt hiperactiva, molt extrovertida, m'encanta socialitzar, ho veien molt estrany quan jo estava callada o quan estava malament, i van començar a fer-me preguntes, i quan va sortir el cas, l'institut també va fer tot el possible perquè jo no marxés de Barcelona, o sigui, a Pakistan, que no em casessin, i em van donar molt suport emocional. Fora del que la família considerava entorn segur, l'escola i l'institut, la Minal no podia sortir de casa. Volien conèixer totes les meves amigues, o sigui, amb qui em relacionava, qui era la gent amb la que anava, però difícilment jo podia dir: mama, és que avui els meus amics han quedat per anar al cine. Doncs jo no podia. Han quedat per anar jo no podia. I clar, arribava un punt en el que els meus amics també es cansaven, perquè ells, a més, jo en aquella edat no em deixaven tenir mòbil. Clar, tots els meus amics des dels 12 a 13 tenien mòbil, tenien Instagram, i clar, realment jo estava integrada a l'institut i amb els meus amics i tenia molt bona relació, però quan ets una persona que no té mòbil, no té Instagram, no té com comunicar-se, et sents marginada. Encara que no m'ho feien sentir ells, jo em sentia així. Si alguna vegada ho va intentar, va topar de cares amb la comunitat pakistanesa del barri. La meva mare anava molt a la mesquita, també. La gent coneixia la meva mare, la gent coneixia la meva família i la gent em coneixia a mi també, perquè jo era germana de tal, jo era filla de tal, i quan jo passava, la comunitat pakistanesa o les mares pakistaneses tenen la mania de fixar-se molt en les filles de més. Quan s'adonen que tu ets pakistani, es fixen molt el que tu fas, amb qui vas, on vas. I moltes vegades la meva mare em deia: on estaves tu avui? I jo: a l'escola. No, és que m'ha dit la mare de tal que t'ha vist. I li dic: mare, era l'hora del pati. No, és que a tu qui t'ha dut que sortir a l'hora del pati fora al carrer? I clar, a batxillerat pots sortir a la mitja hora que tens, pots sortir al carrer, i ells no volien tampoc això, perquè temien que jo m'estigués veient amb algun noi o que estigués fent alguna que no hauria d'haver fet. El primer senyal que li va fer pensar que la família planejava un futur per ella sense comptar amb ella va ser quan va acabar segon de batxillerat i no va aprovar. El meu pare és una persona, no diria agressiva, però és una persona que es decepciona molt ràpid, i jo vaig suspendre segon de batxillerat, perquè amb tots els problemes que vaig tenir no vaig poder enfocar-me als estudis, i el meu pare es va enfadar molt. El meu pare és una persona que quan s'enfada llavors sí que és agressiva, i el meu pare té la mania d'amenaçar. Clar, jo no sabia fins on arribaven les amenaces, però jo ja havia viscut situacions amb el meu pare que semblava que algunes eren reals, perquè hi havia abús físic també,
I quan em van dir que m'enviarien a Pakistan, quan vaig veure que la meva mare marxava, perquè ja va marxar abans que jo, doncs jo tenia la sospita de que també em farien anar allà. La Minal va confirmar la seva sospita a partir de les amenaces del pare. M'havien amenaçat de que m'enviarien a Pakistan i que em trencaria, o sigui, em farien trossos al passaport perquè jo, al portar tants anys aquí, tinc el passaport espanyol. I em van dir, no, és que no podràs fer res. Encara que tinguis 18, et trencarem el passaport i no podràs fer res, no podràs tornar aquí i ja et casarem allà perquè vegis el que és el poble i tal. I jo sóc una persona que no... Realment no sé què és això, no he viscut mai al Pakistan. O sigui, sí, quan tenia 2 anys, però llavors no tenia consciència, jo no sé com és Pakistan. He anat de visita, però no he viscut allà. El meu pare aquestes amenaces les feia i a vegades les seves amenaces arribaven a que, clar, per a ell que tothom et respecti perquè ets la filla de tal, doncs és molt important pel meu pare. I que fessis un mínim gest o que no fessis una cosa era com un insult per a ell. I el meu pare deia, bueno, és que prefereixo que la gent em coneixi de que aquest home, perquè al meu país és molt respectat, que quan una noia se't surt de les mans, per així dir-ho, o que no et fa cas, tu la matis. I això és un respecte pel pare, perquè ha pogut matar la seva filla. Clar, el meu pare a vegades feia l'amenaça de que és que us donaré contra la paret i us mataré i m'és igual la policia, que no sé què, prefereixo passar-me tota la meva vida a la càrcel, però que la gent em respecti. I clar, ja em vaig adonar que el meu pare és una persona que no li importa la felicitat dels nens, no li importa el que és la família, sinó el que diguin els altres. I això és molt normal a la meva cultura, però jo no ho entenia mai. La Minal té clar que el dia que faci 18 anys marxarà de casa. No vol viure el que van acceptar les seves germanes grans. Es pot dir que el meu pare els va donar, els va dir, mira, hi ha aquest noi que es vol casar amb tu, què et sembla? I clar, quan el teu pare, en el meu país, quan el teu pare et diu és que a mi m'ha agradat aquest noi, què et sembla a tu? El més sensat és dir, sí, també m'agrada com tu vulguis, pare. El que millor et sembli. Clar, quan no li dius això al teu pare, és que ja és una rebelde. I a mi m'ho van intentar fer perquè el que ells volen és que la filla sempre digui com tu vulguis. O sigui, no és cosa meva, com tu vulguis. I moltes noies ho fan per cosa de pressió o per no perdre la família, però és que realment segueixen una cultura que, segons ells, és l'islam, però no ho és. Les seves professores de l'institut i els serveis socials li havien parlat de la feinada valentes i acompanyades a Girona i demana ajuda. D'amagat, prepara la maleta per fugir sense que ningú se n'adoni. Vaig tenir temps per canviar o comprar tot el que necessitava, que m'havia de comprar una maleta i fer-la fora de casa perquè no es donessin compte. Vaig anar en 2 dies, acabar sortint amb 3 o 4 prendes cada cop i el divendres mateix, pel matí, vaig agafar les coses com si fos un divendres qualsevol que vaig a classe, vaig agafar el que em faltava, anar a casa de la meva amiga on tenia la maleta a les 8 del matí i tots el meu grup d'amics em van acompanyar a l'estació on m'esperaven les de serveis socials de Barcelona i em van veure la casa i em van deixar. Trencar amb la família no va ser fàcil. La Minal va arribar a un poble de les comarques de Girona i va compartir pis amb una altra dona que tenia un fill, però en poc temps va caure en una depressió. Va estar entre 5 i 6 mesos sense sortir de la seva habitació. Vaig intentar sortir endavant i ho vaig aconseguir, sense l'ajuda de la meva família, perquè ells el que van dir, t'has anat? Doncs allà tu. No, estàs morta per nosaltres. No van intentar entendre, no van intentar solucionar-ho, no van intentar fer res. Em va ser molt difícil perquè, vulgui o no, és aquest sentiment de... Tens una connexió, jo amb els meus pares, amb les meves germanes i germans no, jo sempre he dit, els estimo molt, però si em fan, i si m'he d'allunyar amb ells o si em fan alguna cosa, no tinc cap problema en trencar relació, però el meu pare i amb la meva mare no, perquè em fa mal, perquè els estimo molt i ells fan coses que em fan mal i em diuen coses que no m'agraden i tal, però al final, quan em tornen a parlar o quan la meva mare plora i em demana alguna cosa de torna a casa o vine a visitar-me, doncs no puc i he d'anar a veure-la perquè, tinc la relació així. Amb el suport psicològic de valentes i acompanyades se'n va sortir.
No entén la tradició del seu país, que diu que la família ha d'escollir la parella de les filles i lamenta que es faci tot en nom de la religió. Jo sé què és la cultura del meu país, sé com funciona, però el que no entenc és el per què ho fan. Perquè jo entenc que, mira, això ho fan així perquè porta molts anys, però és que no és així. Perquè, clar, la cultura del meu país surt de que és un país musulmà. Clar, al ser un país musulmà segueixen la religió de l'islam. I ells, tota la cosa que passa, que és cultura, la relacionen amb l'islam. Soc una persona que de petita va arribar a qüestionar-se ser musulmana o no. I això és algo de lo que m'arrepenteixo ara, però no perquè em van inculcar la religió des de petita. I arriba un punt que quan t'inculquen la religió i et posen pressió i posen tot com no, és que ho diu la religió tal, comences a tenir dubtes i com ets molt petita i no ho entens, comences a odiar la religió. Perquè jo, per exemple, de petita, jo em volia posar pantalons curts a l'estiu o jo també volia fer piercings. No, és que la religió no sé què. I clar, com jo no em sentia d'aquí i la gent també deia a vegades que és que tu no ets d'aquí o no sé què, al no poder fer aquestes coses em sentia més marginada. I vaig arribar a tenir dubtes de si seguir sent musulmana o no. Quan vaig sortir de casa vaig aprofitar i vaig estar temps, i encara ho faig, investigar sobre l'islam. Per això dic que no entenc la cultura, perquè diuen que és per l'islam, però la cultura de l'islam són molt diferents. La cultura, per exemple, això dels matrimonis, obliguen a les filles a casar-se, no els hi deixen conèixer la persona amb la que passaran la seva vida, i a l'islam això ho prohibeix totalment. La Minal ha aprovat el batxillerat, ha fet la selectivitat i al setembre de 2024 ha començat el grau en dret a la universitat, que compagina amb una feina. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. He triat la cançó de Perfect, d'aquest cantant Ed Sheeran, més que res per la lletra. Jo sempre he tingut aquesta facilitat a l'anglès. Al ser pakistanesa, no sé per què he tingut facilitat amb l'anglès, i jo sempre escolto molt la lletra. I em va agradar molt la lletra d'aquesta cançó perquè sempre he sigut una fanàtica dels llibres romàntics, de les novel·les romàntiques, de les cançons romàntiques, perquè per mi representen molt l'amor. I aquesta cançó per mi era com jo volia conèixer el que seria la meva parella. I és una cançó que m'agrada per això, perquè parla d'un amor des de petits, i l'he escollit perquè al final jo pensava en un temps que ho havia perdut, que no podia conèixer l'amor, que jo no encaixava en aquesta, diria, vida, i que jo no coneixeria el que és l'amor. Però realment ho sé el que és l'amor, he pogut sortir i he pogut tenir aquella vida que jo volia tenir i estic molt contenta per això. Darling, you look perfect tonight. Què troben, valentes i acompanyades, una noia en la situació de la Minal? Esther Sánchez, coordinadora d'intervenció i formació. És important el recurs de pisos perquè, en principi, és el que s'ofereix sempre que hi hagi plaça disponible a la noia que té la necessitat de sortir de la seva zona, del seu espai de confort. Llavors, allà, quan s'ofereix el pis, el primer per lo que vetllem és per la seguretat de la noia i, com ha dit la Minal, han de passar tot el període d'adaptació, perquè la part de la separació, la part d'adaptació al pis, a les companyes, a les tècniques, a la població on hagin d'anar a viure, no és arribar i comencem ja a fer coses, o pots fer servir el suport psicològic. No, arribes, t'adaptes, ens coneixem, fas una mica d'introspecció i mirem quines necessitats reals tenim a partir d'ara, i després també amb les noies acabem sent com una família també.
Aquest podcast ha estat promogut per l'associació Valentes i Acompanyades en el marc del projecte europeu EASY, en el que també hi participen les entitats EUNI de Finlàndia, Solwodi d'Alemanya, el Consell de la Immigració d'Irlanda i la Universitat de Lleida. In person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight.